Benvinguts i benvingudes a l'Ajudem-nos. Una setmana més comencem un viatge pel bo i millor de casa nostra. Ens acompanyeu? Avui descobrirem la feina que fan des del Gremi de Flequers de Girona i la nostra companya Georgina Arnau visitarà el forn de pa J. Costa. Amb ella veurem com es fa el pa que després comprem a la fleca del barri o del poble. I acabarem el programa obrint les portes a la dansa. La farà entrar al plató de l'Ajudem-nos en Roger Fernández, membre del col·lectiu Agitart. Comencem! El Gremi de Flequers de Girona neix per la necessitat dels flequers de les comarques gironines d'associar-se i defensar els seus interessos. Donar prestigi al principal producte que manipulen, el pa, i el seu ofici, flequer, és la fita essencial del gremi. Les fleques agremiades ofereixen bon pa artesà fet i cuit cada dia amb productes de qualitat i de proximitat. A més, compten amb una placa que els qualifica de flequers artesans de les comarques gironines i els diferencia de la resta. Un altre dels serveis que proporciona el gremi a tots els seus afiliats és l'assessorament, la formació i el suport en publicitat i promoció essencialment. El Gremi de Flequers de Girona té la voluntat de seguir creixent amb nous flequers que vulguin sumar-se a la iniciativa de l'entitat per seguir treballant i participant en els objectius que comparteixen. El dia 16 d'octubre és el Dia Mundial del Pa, un aliment que ha format part de la nostra dieta des de la prehistòria. Des dels egipcis fins als grecs han volgut aportar el seu toc personal al producte, derivant el que tenim avui en dia amb nosaltres i que consumim. Però com es fa el pa de veritat? Quin és el pa de debò? Veniu i anem a descobrir-ho. El pa és un aliment que es consumeix mundialment. Cada país en fa la seva versió, però hi ha uns ingredients bàsics que són els essencials per a la seva preparació òptima. Avui ens hem desplaçat fins a Olot i aquí mateix a la fleca J. Costa amb l'Àngels. Molt bon dia. Bon dia. Per conèixer avui quin és aquest pa de debò, amb aquests ingredients, dèiem, que serien els pilars essencials, i no m'equivoco si dic que és l'aigua, la farina i la sal. Me'n deixo algun o no? El llevat. El llevat. Importantíssim. Superimportant. Sí, sense el llevat no faríem, però costaria més. I el llevat mare, clar, també. Ui, llavors me n'estic deixant molt. Sí, el llevat mare és molt important. Estem parlant que aquests ingredients es repetirien en aquest cas arreu del món, és a dir, per poder fer un bon pa, per poder fer el pa de tota la vida, després sí que cadascun fa la seva versió, necessitaríem aquests ingredients. I tant, imprescindible. Sí. Quan parlem nosaltres de pa de debò, aquest que fa crec, no? I tant aquest pa de goma que veiem moltes vegades, com s'aconsegueix això? Doncs primer amb moltes hores de fermentació. Primer, productes de qualitat, sobretot, productes de molta qualitat i moltes hores, molt de carinyo per part del forner i llavors, esclar, evidentment, tenir bons forns i que la cocció sigui l'òptima. Vosaltres teniu un bon forn, ja l'estem veient aquí al darrere. Quants anys té aquest forn? No ho sé, potser 70-80, és molt vell. 70-80 anys, que podem fer-li un cop d'ull, perquè ara ja ho avancem, prepararem allò una mica tot el procés i podrem veure també com ho feu, però és interessantíssim comentar-ho, i això, que està calent, ara el teniu apagat, oi? Però això està treballant durant tota la nit. Sí. Quantes hores treballa el forn? El forn moltes hores. Doncs mira, què et diria? Potser unes 8-10 hores. És començar a la nit a 9:45, començar a fer foc amb llenya i començar a cremar, que vagi pujant la temperatura, perquè mira, en aquests moments està a 250 graus. Quina és la temperatura òptima? 230, 240, però esclar, llavors els forns de llenya, el problema que tenen és que quan el forner enforna el pa, la temperatura baixa. Llavors s'ha d'anar posant llenya perquè la temperatura es mantingui, per poder coure bé el pa. Vosaltres teniu alguna especialitat de pa aquí a la vostra fleca, a Olot, també capital? El nostre pa rei, que és el de cada dia que venem més, és el pa rodó, fet amb farina de Girona, de mig quilo. No és ni de 400, és el de mig quilo, és una mica més gros. El pa granyat de pagès és el que es ven més, és el nostre pa rei. És una mica el pa de tota la vida, no? De tota la vida. Que li suquem allò la tomata, l'oli i la sal i no necessitem res més. Res més. O menjar sol, que és boníssim. Sí. Això que veiem aquí, explica'ns aquests calaixos, no sé com els anomeneu vosaltres. Calaixos, ho dieu bé, sí, són calaixos de fusta
val? Que ja amb teles de fil, supervelles, val? I que és allà on es posa el pa quan està acabat de formar, doncs per fermentar. S'ha estudiat que cada fleca té un pa determinat, o sigui, un gust característic de cada fleca, val? I s'ha estudiat que molts és degut al diferent gust als fongs que hi ha en aquestes teles, d'acord? Perquè això no es pot rentar, saps? No es pot rentar? No es renta, no. Són teles de fil superantigues. entenc S'espolsen, que es netegen, evidentment es treu la farina restant i es neteja bé, però no es Són poden rentar. essencials, no, Correcte, per al a l'hora de producte fermentar, sí. Doncs aquí teniu el producte final, us poso com a exemple el pa de la Tramuntana. Pa de Tramuntana, correcte, segur que que porta coneixen a l'etiqueta, fet amb pa d'àngel. És un pa fet amb un blat antic, d'aquests recuperats. És un blat autèntic d'aquí la província. És cultivat a la part de la Tallada d'Empordà. És el Florence Aurora, és un dels blats més antics que hi ha. El que passa que havia desaparegut I damunt ara de la l'han guerra, tornat. perquè era de poca producció, hi havia molta gana, havia desaparegut i ara fa una colla d'anys que s'ha tornat a recuperar perquè és de molta qualitat nutritiva. Val? I llavors doncs, es fa això, aquest pa. El forners que tenim farina d'aquesta, es fa el xato de 400 grams i va marcat amb el pa d'àngel. I ara, a fer pa. Molt bé, comencem, has dit? Quilo i mig? Quilo i mig de farina. Molt bé, anem regulant això. Una mica més? Ja està bé. Sí? Sí. Vale. Tornem això aquí. Ara, si vols següent tirar-hi sal, Sal. són 20 grams per quilo. Vale, prou. pas. Upa! Ja està bé. Sí? Sí. Prou sal, doncs. Vale, i aquesta és la... Això és el llevat, llevat de París. Nosaltres el tenim deshidratat. Seguim. Quan n'hem de posar? També fiqui 40 grams. Vinga. Així, arribes a 60. A veure, seguim. Vale, Vinga, perfecte. perfecte. I ara l'essencial, que això és la pasta mare, Sí? que ja la tenim feta del dia abans i també té moltes hores de fermentació. Aquí anem-ho a dir. Aquí la Isabel arriba a les 3 del matí, fa tota Sí. la feina ella a les fosques, per dir-ho Sí. d'una manera. Vull dir que després tot aquest procés, tot això és el que t'encarregaries Sí. tu de fer, no? Que fas pràcticament cada dia. O Sí, cada dia. cada dia. dia. Sí, sí. Molt bé, tu diràs. I què aquí més hem de tirarem fer? uns 200 grams, no sé si és això, més o menys. Farem així, és millor. Em sembla que ho sabràs més tu que jo, Jo no m'ho Això preguntis. a veure si més o menys fa... A veure si ho tens tant per veure. la mà. Vale, perfecte. Què, ara. sí? Ara sí? Fantàstic. Vale. Ara Vale. ja podem tirar tot aquí a la màquina. Molt bé. Pots abocar tot, si vols. Més o menys per al quilo i mig de farina, vam 750 d'aigua, però primer n'hi tiro una mica menys i després vaig tirant si S'ha veig que d'anar me'n falta. afegint progressivament, no? No tota de cop. Molt bé, i ara ja ho tenim en l'estat aquest que hauria de reposar. Sí, hauria de reposar, depèn dels pans, 10 hores, 11, en fred o ja directe, depenent dels pans que fem nosaltres. Aquest és el pa de tramuntana Aquest que pa de comentàvem? tramuntana, sí. Ja, Què necessitaria aquest pa? aquest pa el deixem unes 10 hores o 11 en fred i després el traiem, que vagi agafant temperatura ambient i després el formem. Molt bé. Què hi faries ara amb aquesta massa que tenim aquí? Ara aquesta massa l'agafaria, tiraríem una mica de farina aquí al taulell, Això és el que veiem, no? Quan veiem els flaquers, això... Ah, mira, quin estil. ja ho farina així. D'aquests pans de tramuntana, que han de fer mig quilo, en traurem més o menys, poder 3 o 4. Oh, vale. Me n'ensenya... Talla'm tu. Tallo un i després ho proves tu, si vols. Molta curiositat, sí. Hem de Pensava que m'anaves a dir que n'hi havia dos aquí, Veus? Sincerament. Ha de pesar 400 grams. Vale. Nosaltres el pesem a 520 perquè com que Clar, perd humitat al forn, doncs després ens arribarà la... sempre us passeu una Sí. miqueta. Ho provem o creus que m'he passat? No, crec que força bé. Sí? Vinga, a veure. veure. Si tenim futur o no. Veus? No Què? t'has equivocat de gaire. Visca? Molt bé. Agafem la pasta de pa i ara farem un xusco per posar allà els calaixos i que llevi. Agafarem la pasta, farem així. I ja el tindríem a punt. Ja està? Sí. I així. I després aquí anar-los ficant tots. Ah, molt bé. Tancaríem el calaix i esperar que llevin. Ficaríem farina, així. L'agafaríem. Tenim aquí una falsilla per tallar. Tallaríem així.
I com que hem dit que era de tramuntana aquest, doncs ara hi hem de ficar l'etiqueta. Ah, L'etiqueta que hem dit que El segell, hi anava, que he dit el jo, segell, que és aquest. Pa de tramuntana. Sí. Fiquem una mica d'aigua perquè s'enganxi, perquè si no, no s'enganxaria. Així. I el ficaríem al forn. Home! Ja el tenim aquí. I ara on el posem? El pots posar aquí al cim o aquí al cim mateix, ja On tu em sembli. diguis. Amb la dosi de farina pertinent ha quedat clar que avui hem vingut a fer pa i això també és el que us traslladem a casa, així que ja ho sabeu, ingredients essencials per poder fer aquest producte i ara només queda homenatjar-lo en el seu dia, demà mateix. Que vagi de gust. Agitart és una entitat que dinamitza la dansa i el moviment a Figueres i a la comarca de l'Alt Empordà. Coordinen, organitzen i lideren projectes artístics i educatius i creuen en la dansa i el moviment com a bé social, cultural i eina per al desenvolupament de les persones. Agitart va néixer el 2013 com a plataforma de desenvolupament de projectes i col·lectiu d'artistes. Fins al dia d'avui ha produït diverses peces de dansa i ha col·laborat amb diferents organitzacions creant propostes coreogràfiques per a esdeveniments. També té una funció educativa, proposant projectes educatius a escoles i instituts de l'Alt Empordà i divulgativa, col·laborant amb mitjans amb l'objectiu de divulgar la dansa a la comarca. Agitart compta amb el Festival Figueres es mou, una edició que aquest any ha quedat marcada per la crisi sanitària, però que ha pogut oferir 15 espectacles de gran qualitat d'artistes i companyies de proximitat. Doncs ha arribat el moment d'obrir les portes a la dansa i ho fem saludant en Roger Fernández del col·lectiu Agitart. Benvingut. Hola. Primer de tot, gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies. Començaré per qui no et conegui o no conegui el col·lectiu des de casa, doncs demanant-te que em defineixis una mica doncs, quina és la feina que feu o què és Agitart. Doncs Agitart és un col·lectiu d'artistes que neix amb la voluntat d'apropar la dansa a la ciutadania de Figueres i la comarca de l'Alt Empordà. El projecte sorgeix des d'una beca Agita de l'Ajuntament de Figueres i a partir d'aquí el primer any o l'any 0 fa un anàlisi i un estudi de la dansa a la ciutat i a partir d'això desenvolupa uns projectes o unes línies de treball. Aquestes línies de treball es basen molt en el bé social o el que pot aportar la dansa a les persones i com es poden desenvolupar al llarg de la seva vida. Amb això volem dir que, per exemple, desenvolupem un projecte educatiu, com és el Cosmou. Aquest consta de diferents petits projectes que es fan a diferents instituts i escoles de primària de Figueres i després l'altra línia és el Festival Figueres es mou, que el que vol és organitzar un festival de dansa a Figueres i ho fa a través de programacions de companyies professionals tant catalanes com espanyoles, nacionals i internacionals i convidant a artistes o ballarins professionals a conviure a Figueres al llarg d'una setmana. Doncs tot això, Roger, si et sembla, ho anirem explicant una mica millor perquè toqueu coses molt interessants. Un altre dels objectius, d'entre els molts que has mencionat, seria apropar, i ja queda una mica definit amb la teva explicació, la dansa a tothom. Noteu que amb aquests anys que porteu en marxa esteu aconseguint aquest objectiu? Jo crec que sí. Es pot dir que després de 7 anys desenvolupant això, treballant per apropar la dansa a la ciutadania, hem notat un canvi. A partir del 5è any es va notar un canvi bastant substancial envers el públic. El públic que hi havia en el festival al principi era molt professional o que gent que ja li interessava la dansa i a partir del 5è any, quart-5è any, ja veiem que hi ha un altre públic que ja no està tan acostumat a veure dansa, que s'hi apropa perquè hi ha un interès
Notem també alumnes que hem tingut en els instituts que s'apropen a veure alguna proposta. Llavors aquí comences a veure, no sé si són resultats, sinó més aviat la feina que s'ha anat fent. Els fruits, no?, d'aquesta... Sí, les arrels, no sé com dir-ho, del projecte que ha anat establint-se a la ciutat, no? I la ciutat se l'ha anat fent seu. Molt bé, i una d'aquestes maneres que teniu per fer-lo de tota la ciutat és a través de l'educació, i de fet feies menció al Cos Mou. Què li portaria a un infant créixer estant en contacte amb la dansa? A veure, la dansa o el moviment, l'expressió corporal, té molts beneficis a nivell emocionals per al desenvolupament de la persona, però també a nivell físic. Vull dir, evidentment és un exercici físic i t'ajuda a estar en forma, però a nosaltres ens agrada més treballar tota aquella banda que a l'escola a vegades no es tracta tant, no? Com la relació que podem tenir amb els companys de classe, la relació que pots tenir amb els professors o el professorat, com així amb els teus pares, familiars, doncs com això et comporta a tu i et fa canviar en una classe de dansa i com et mous, perquè al final el que volem és que la persona es vagi definint a través del moviment, no? Per això treballem molt amb adolescents i amb aquesta etapa tan complicada en el qual es van descobrint i anem extraient diferent material a lo mas, no? Creus que és una cosa que ha arribat per quedar-se aquí i en general a altres llocs on s'està potenciant? Perquè no sé si també estaràs d'acord que venim d'una tradició en què a nivell d'educació s'ha marginat una mica la dansa com a eina educativa. Jo espero que sí. Fa poc vaig veure el documental que van fer per TV3, que era de... No et sabré dir el nom. No me'n recordo, però... A la gent el pot buscar a la carta. Correcte. I crec que l'educació està en un moment de transformació o de canvi o de modificació que es vol treballar més per projectes o més per què és aquella persona, com es pot desenvolupar o cap a on va, no? Vull dir, més enllà d'assignatures fixes o tan teòriques, sinó a nivell pràctic, cap a on, com et desenvolupes tu, no? Què és el que t'agrada. I jo crec que això, la dansa, jo crec que ha arribat i es quedarà, i espero que es quedi. Vull dir, si és a les nostres mans, esperem que sí, nosaltres treballarem perquè així sigui, no? Sou part d'aquesta empenta que ha fet irrompre la dansa en el món educatiu, i de fet amb el Cos Mou arribeu a moltes escoles. Què s'hi troben els alumnes que van a una escola on s'acull i es desenvolupa aquest projecte? Doncs s'hi troben, al principi, ja et puc dir que el primer dia estan molt desconcertats perquè hi ha moltes persones que no volen, o sigui, molts dels alumnes que tenim no volen això, però al cap d'unes quantes sessions de classe, doncs tot el contrari. Els acaba agradant i s'hi poden trobar més a gust i poden trobar-se que descobreixen moltes altres coses seves que si estan a classe de història, doncs no. Vull dir que això és el que canvia, o sigui, que canvies, veus el canvi que produeixes en persones, que això és molt bonic. Després ja la màxima expressió d'aquesta abraçada que fan de petits a la dansa és trobar-vos-els de públic en esdeveniments, com deies, que organitzeu vosaltres mateixos. Correcte, això és un regal que també et fan, així com veure, com ja deia abans, el canvi que comporta el començar i l'acabar el projecte, perquè normalment acabem amb un espectacle final en el qual els alumnes han de sortir. Llavors, poder veure reflectit això de ara soc públic, soc actor, intèrpret i després soc públic i veig un espectacle professional, això és com un peix que es mossega la cua, és un moviment circular, que soc intèrpret, soc espectador, però també produeixo, creo, vull dir que això és molt bonic. És una mica també perdre la por a la dansa, però no sé si estaràs d'acord que la dansa és o ha de ser per tothom, no? Perquè potser ningú s'hauria de frenar pel nivell que tingui, entenc. Doncs no. El treball és sobretot que la gent perdi aquesta por. Hi ha uns grans prejudicis a la nostra societat actual, en la qual la dansa sempre ha estat marginada, i hi ha aquestes idees i imatges preconcebudes de la dansa i llavors entrem i el que volem és treballar per canviar això, que no sigui
que quan entres en una classe de primer d'ESO no et diguin jo sóc la ballarina de ballet o faig videoclips de tal, sinó que la dansa va molt més enllà i al final és un mitjà d'expressió que té la persona per comunicar-se o per comunicar alguna cosa. Llavors això és el que volem treballar i on volem arribar amb els alumnes. I a través de Figueres es mou, doncs també treballeu una mica, oi? Tot això, que de fet vau tancar fa res la 7ª edició, no sé quina valoració en feu. Doncs la valoració és molt bona, tot i el mal temps que hem patit, perquè és un festival de carrer. Vam patir tramuntana, vam patir pluja, vam patir coronavirus, vam patir de tot. La valoració és molt bona, com deia també al principi, hem tingut públic que no ens esperàvem. Això vol dir que la creació de públic o el públic que potser tenia un interès o li feia por a la dansa s'ha esdevingut espectador del festival o de dansa, al cap i a la fi. Llavors crec que la relació amb la ciutadania ha estat molt bona, la recepció amb el públic ha estat molt bona, tots els espectacles, totes les sessions han estat plenes amb llista d'espera, tot i ser tots els esdeveniments gratuïts, que hi ha aquest sempre risc de que la gent reserva i després al final no acaba vinguent. Creiem que és molt positiva i hem rebut molt bones valoracions en respecte. Com dius, en un moment tan complicat com aquest, la meteorologia, etc., doncs és tot un èxit. La gent que potser hi hagi anat a alguna edició, què hi ha trobat de nou enguany, més enllà de les novetats que ens ha obligat a portar a tot arreu el coronavirus? Doncs aquest any hem treballat amb la regidoria de feminismes i de benestar social de l'Ajuntament perquè des del festival hem engegat, seguim una línia estratègica de la que volem treballar amb la ciutadania. Com ja heu pogut entendre, és ciutadania molt important. Llavors hem fet el taller de la bugada, que és un taller participatiu en el qual reivindica o posa en valor o vol visibilitzar la figura de la dona en l'espai públic que anteriorment el safareig era aquest espai públic on les dones podien ser i compartir experiències, vivències i històries que a casa potser no podien. I realment el que ens ha omplert més és poder veure aquest final, el diumenge vam poder veure aquest final d'aquest taller amb el seu espectacle, d'aquestes 18 dones que van ser molt valentes, que es van enfrontar tant a un projecte que havien de ballar i que havien de mostrar-se o despullar-se, no físicament, sinó emocionalment davant d'un públic. Que també és molt complicat. Que també és molt complicat per persones que no ho han fet mai. I a més amb tramuntana, perquè feia una tramuntana i un fred increïble a Figueres aquell dia, es van mullar i ho van donar tot i això crec que va ser un punt molt àlgid per nosaltres i pel públic. Vull dir que va ser molt important i és una novetat del festival. Doncs ens quedem amb aquesta imatge i us desitgem una feliç 8ª edició l'any vinent, tant de bo sense mesures de seguretat. Esperem. Doncs fins aquí l'Ajudem-nos d'avui, esperem que hagueu acabat amb l'agenda plena de cites i coses a fer. Nosaltres tornem la setmana vinent, com sempre, amb noves propostes de proximitat. Tria productes i serveis d'aquí. Ajudem-nos. Diputació de Girona.